la última xerrada tenim la sort de comptar amb Gabriel Ginebra. Gabriel Ginebra es va acompanyar l'any passat fent la presentació del Pedro Nueno i aquest any, aprofitant que ha tret un nou llibre que és la continuació, la destil·lació del coneixement que ja posaves en el primer, la gestió d'incompetentes, crec que le titulaste. Este segundo, que s'opta per el títol, que si penses un poc t'acabes adonant que no estem tan allunyats el que fem al programa Compartint i tota la filosofia, que sí que m'he llegit el llibre aquesta vegada, tota la filosofia que Gabriel trata d'explicar i de posar en el tema. Jo crec que és una mena de denúncia, i aquí que estem poc ja ho puc dir, dels MBAs o d'aquesta dictadura de la formalitat. No poses una cara, però quan dius tu les organitzacions són les persones, les que hi ha, les reals, amb les que hem de comptar, això té una càrrega de profunditat. Moltes vegades hem dit, tu estàs aquí de cap de servei de subdirector general i has de fer tal projecte. I mires en aquella mirada i dir, si les persones que tinc... I comences a tenir por que les persones no te l'acompanyin, que el nivell o les expectatives que tu tens en el canvi ha de transitar per projectes estratègics que després s'han de fer operacionals i veus que n'hi ha un gap entre les persones i el que tu desitjaries, malament rai. Malament rai en el sentit que estàs posant una càrrega de pressió a l'organització que mai se'n sortirà i estàs estressant segurament de forma no adequada. En aquesta connexió jo he vist que quan nosaltres diem comunitat de pràctica, treball col·laboratiu, la primera reflexió que fem és tenir les persones, les organitzacions tenen les persones que tenen, les persones que es mereixen. I a partir d'aquí, fent un raonament pràctic i pegat a la realitat, podem arribar on vulguem comptant amb les persones. Què passa? Dèficit directiu. El directiu és el que s'ha de posar aquesta visió de les persones que té. Si parteix d'aquest nivell d'expectatives donades en escoles de negocis, segurament hem de donar la volta al tema. Una altra, i acabo en aquesta... Primero exigimos perfección y competitividad y luego nos quejamos de los efectos secundarios e indeseados que esto genera. Estrés, dictadura, gente en la cuneta. Hay que cambiar el modo de funcionar empezando quizá cada uno por vivir de forma más lenta. No sé si te referirás o no a este tema. Hacerles comprender que el futuro al cual aspiramos no es el de competir para ser el mejor, sino el de colaborar para mejorar. Yo creo que aquí, en esta frase, se acaba resumiendo todo el que voldrían inspirar a la organización. Colaborar para mejorar. I aquesta potència que tenen les persones en aquest àmbit de la col·laboració sí que podrien millorar els 80 segons, aquest que tu deies del conductor que va estar allà el tren, per guanyar aquests 80 segons, sí que es podrien guanyar, si és el cas, que no saben si aquesta és la primera, hem de guanyar-los o no, però si és el cas, podria ser per aquesta via de la col·laboració i no de la competició. Amb això, el currículum del Gabriel superestenso, jo no ho diré, perquè entre altres coses no tinc ara la... L'he fet una lletra molt petita i estic recent operat de la vista i no l'acabo de... Però podem dir que ara el responsable de l'àrea de recursos humans i d'habilitats directives, professor de direcció de persones en la Universitat Abat Oliva, és de formació llicenciat en filosofia i ciència de l'educació, doctor en organització d'empreses per IES, MBA per IES, ha estat professor d'organització i de recursos humans de moltes i moltes universitats, ha treballat en moltes empreses i avui destila el seu coneixement en aquestes llibres, que són petites obres que tenen un nivell de, jo us animo a que ho llegiu, un nivell de coneixement que hem d'admirar i per implementar o per reflexionar i després posar en marxa. Gabriel, quan vulguis. Demostren que has llegit el llibre i no te'ls contestaré ara perquè tu ets un gran conversador de temes interessants i no acabaríem i ja és tard i hem d'anar per feina. Bé, d'alguna manera jo proposava
aquesta pregunta, si ens considerem competents o incompetents. Penseu cadascú, competents o incompetents. Aleshores, que aixequi la mà qui es consideri competent, sisplau. Poquets, ara es va animant. Bé, s'entén que els altres es consideren incompetents. Més o menys estem a mig i mig. Que aixequi la mà ara aquells que consideren que tenen un cap competent. Una mica menys que abans. Alguns coincidiran. Algú de vosaltres potser, això, doncs, teniu la sort que us considereu competents i que alhora considereu el vostre cap també competent. Per tant, aquests poquets, potser són un terç, no?, del total com a màxim, els felicito. Els felicito, però els previnc que això no és tot. O sigui, que pot passar que una persona competent, mal coordinada, compartint malament amb una altra persona competent, doni un resultat d'incompetència. Com també per la resta, pels que no vaig aixecar la mà en cap moment, us puc consolar dient que també la contrària és possible. O sigui, que hi ha gent competent i incompetent que amb altres incompetents podem fer una feina competent. Bé, doncs d'això és del que es tracta de reflexionar una mica. L'any passat ja vaig estar aquí i aleshores, d'alguna manera, era el nivell individual. De fet, hi havia la gestió d'incompetents, aquest primer llibre, que de fet s'ha transformat en un curs aquí que ofereix la casa de 20 i pico hores, pretenia això, doncs el tractament de la incompetència one-to-one. No? Però ara hem anat més enllà, d'alguna manera, per dir, vale, potser sí que hi ha eines i podríem arribar a aconseguir que fóssim competents a nivell individual. Però què passa? Què passa quan ens combinem competents i incompetents? Com suma o com resta? Hi ha una frase amb els que ens dediquem en formació que és molt típica, que es diu nadie es tan inteligente, ¿no?, como todos juntos, ¿no? I es fa servir com un recurs per explicar treballar en equip, compartim, etc. No? Però jo crec que també és veritat la contrària, o sigui, que ningú és tan estúpid com tots junts, és a dir, que tots junts podem arribar a un nivell d'estupidesa que supera absolutament la capacitat individual de fer coses malament, no? I aquest, diguem, aquest plànol organitzatiu és el que abordo avui i el que abordem en el llibre, no? I de fet, tampoc cal tenir molta imaginació. Jo no tinc imaginació, la meva dona sí que té molta imaginació, però és que no em cal. No em cal perquè la vida que ens envolta, doncs realment ens trobem meravelles com aquestes, no? O sigui, el AVE, Toledo, Cuenca, Albacete, cierra tres meses de viajar vacío. O sigui, ens trobem un projecte enginyeril molt precís que ha passat un pilot de procediments, gent molt competent, enginyers, una planificació a rajatabla, l'horari, l'únic detall és que estan transportant ferro, o sigui, no hi ha gent. I triguem mesos en donar-nos compte d'això, col·lectivament. Una altra perla, que tots, fiebre inaugural d'aeropuertos sin alas, ja tots portem uns anys gairebé parlant de quin escàndol. A mi em preocupa que passin aquestes coses, però el que m'interessa és com s'hi arriba aquí. Perquè, clar, un aeroport no és com aquests pufos que a vegades es troba que alguna persona, no és un tema comptable que has de fer, no, si un aeroport, vull dir, no es fa en dos dies, no? I un aeroport es veu d'una hora lluny, i s'han de fer tot un procés d'expropiacions, etcètera, doncs no. Doncs efectivament fan aeroports, i en aquest cas la foto és de l'aeroport de Castelló, que per a Mas Inri, oi? Doncs diuen que sí, que no té avions, però sí que en té un, que és aquest avió, això és a l'entrada, és un monolit que hi ha a l'entrada de l'aeroport de Castelló, diu que ja té un avió, però un avió que no volarà mai, perquè és una obra d'un escultor de la zona. Bé, però també tenim, i tots coneixem aquesta història, que és la del Titanic. Doncs el Titanic també era l'obra, el transatlàntic millor que mai havia construït la humanitat. I era ràpid, i era còmode,
I, bueno, efectivament, deien que no la hunde ni Dios, eh? I en el viatge inaugural, en part portat per aquest orgull, es va acabar enfondrant. O sigui, hi havia avisos de que hi havia icebergs, però jo aquí, más chulo que nadie, eh? De fet, volien arribar abans d'hora, eh? De lo que estava previst. I no vull deixar d'ensenyar el que jo considero que és la catàstrofe més gran de la història de la humanitat. Aquesta és la central de Txernòbil. Quan preparava vaig pensar d'agafar algunes altres fotos dels impactes, però vaig decidir no fer-ho, perquè realment podria ferir la sensibilitat. O sigui, d'alguna manera hi ha una part de la història, o sigui, hi ha una part del planeta que està fora de la geografia humana. O sigui, que ja no existeix, que no s'hi pot viure, i que animals, persones, doncs, emmalalteixen, en marxa. No? I tot això, doncs, va ser gràcies a l'actuació també de dos enginyers molt intel·ligents que, sabeu, estaven fent un protocol de seguretat. Bé, no estaven fent un protocol de seguretat. O sigui, van voler fer una prova de seguretat que no exigia el protocol, però que ells, bueno, van veure a veure què passa, a veure si aguanta. I aleshores la prova consistia en que tallaven l'alimentació de la refrigeració, que és sempre el problema dels reactors nuclears, i en teoria, hi ha enginyers a la sala, però en teoria, aleshores hi havia com una mena de bateria que es carregava només amb el propi moviment del reactor, i la prova consistia a veure si aguantava. I efectivament van provar i no va aguantar. I els desastres els coneixeu sobradament. No? Per tant, tenim això, persones intel·ligents, preparades, organitzacions intel·ligents, fent realment coses absolutament estúpides, absolutament sense sentit. No? Però jo havia vingut a parlar del meu llibre, havia vingut a parlar de Ruhiro Takami, que és el japonès que es traia el tren per a ganar tiempo. Tenia 23 anys, portava 18 mesos, maquinista de la West Japan Railway Company, i el dia 25 d'abril, a les 9 i poc del matí, estava nerviós, tenia por perquè havia perdut 80 segons a l'estació immediatament anterior d'Itami, tot això és a prop d'Osaka. L'home coneixia, i ho coneixia en pròpia experiència, uns sistemes punitius que tenien aquesta organització, que per algunes falles després estaves, hi havia treballs forçats, havien de netejar herbes, havien de netejar lavabos durant hores, durant un cap de setmana sencer. Llavors, ell tenia tot això al cap, li va pressionar, i aleshores, aprofitant la sortida de l'estació, doncs va accelerar, va arribar fins a 120 km hora, que només es podia 90, i aquest és el resultat. No? El tren passava per Amagasaki, una zona pel centre d'una zona habitada, com podeu veure, doncs està enganxat ben bé a un edifici. De fet, va morir ell, va morir bona part del passatge, i va morir també alguns cotxes que passaven per allà, fins i tot una persona que estava a l'edifici tranquil·lament treballant, en el qual, contra el qual es va estavellar el tren, no? El comboi. Bé, una vegada més ens preguntem com arribem fins aquí, com s'arriba. Avui tenim, curiosament, una organització competent, o sigui, la West Japan Railway Company té de tot, certificats de qualitat, sistemes de control, programes de millora, formació, consultors, enginyers, totes les coses. No? Tot i així, doncs va fer el que va fer. El nucli de la meva reflexió, que té derivacions, però és que bàsicament en aquests processos de complicació de l'organització, que quan estava escoltant una mica les ponències veia que també és un tema molt molt, molt actual, d'aquest procés, no? Els grups van creixent i un cop van creixent i un cop es van consolidant, alhora es van esclerotitzant, alhora bueno, es van complicant i poden passar coses. No? El nucli, repeteixo, és que ens equivoquem de problema. Podríem imaginar un procés directe, no? Ens podar unes branques, no? Tenia al cap un ajuntament pel qual feien fa anys un projecte en aquesta línia d'estalvi. Llavors, què passa? Clar, això s'ha de gestionar. Tenim una activitat directa i què fem? Bueno, doncs planifiquem la poda,
després la revisem, després informem sobre la poda, coses que semblen absolutament normals, naturals, no? Buscant l'eficiència. Però què passa? Que volem fer-ho millor. Això encara és una gestió molt primitiva. I per tant, doncs podem anar fent afegits, com una cosa és planificar, l'altra cosa és fer una reunió per planificar. Que bé, ja no és exactament controlar, pressupostar. Aquí apareix també la qualitat, una paraula màgica i perillosa, que també s'introdueix. I al final, sí, la qualitat què és? És tot, no és res. Al final és un certificat, al final és un procés paral·lel. La paraula auditar, també una altra de les bèsties negres, jo crec, de les organitzacions senzilles. I bé, tot això encara no és res, perquè revisem les organitzacions, volem ser més eficients i, per tant, fem un salt endavant. O sigui, primer estàvem podant, després planificàvem la poda, després fèiem una reunió per planificar la poda. Però arriba un moment que ens podem plantejar coses com, bueno, i quin és el nostre sistema de planificar? Com veieu, la poda doncs, ha anat quedant amagada i ara estem abordant problemes que estan molt lluny del nucli directe que preteníem. I encara, després queda el remate final, que seria els programes que al final, o els sistemes que n'hi diuen, que al final és la informàtica. Jo quan he posat això del sistema de reunir-se, és un projecte concret que jo vaig col·laborar. O sigui, amb una organització de les importants d'aquest país, doncs estaven preocupats i doncs com es reunia la gent i van establir un protocol i aquest protocol estava connectat amb l'Outlook, no, amb el Lotus Notes, que era aleshores, i estava connectat amb un altre programa informàtic, al final la informàtica acaba manant. O sigui, resulta que estem tractant uns problemes que estan allunyadíssims del problema directe, no? Però ho estem fent d'una forma molt metòdica, d'una forma molt científica, d'una forma molt racional, però d'alguna manera hem perdut l'ànima de què es tracta. Equivoquem el problema i creem unes organitzacions que són histèriques en el sentit de que d'una petita problemàtica en fan un gran problema, que són hiperactives, com el cas de Txernòbil. Si no hi ha cosa més perillosa, un hiperactiu és una persona que no es pot estar quiet, no? I que es veu obligat, abans d'acabar les coses, doncs a fer-ne una i a fer-ne una altra, no? Això és molt perillós a les organitzacions, les persones ocioses hiperactives, no? Aquesta paradoxa, no? L'ociositat activa, que si tu no la mantens a ratlla, t'acabarà donant feina a tu, I clarament Txernòbil, és, o sigui, no hi havia cap necessitat, cap exigència, van voler fer una cosa a més, i així va anar. I organitzacions obeses que es carreguen de departaments, que es carreguen de procediments, que moltes vegades ningú sap ni què fan ni per què estan. Tot això porta a una idea de l'organització barroca. Una organització barroca és que es fixa molt dels detalls, es fixa molt en el procediment, es fixa molt en la legalitat, i perd la pròpia essència del procés i del que es tracta d'aconseguir, fins a arribar al que Baltasar Gracián en deia en una d'aquestes brillantíssimes expressions seves, el cumplimiento, i ja es fa 3 segles d'aquest personatge. O sigui, efectivament, un pot complir tot el procés de planificació, però la realitat que es tracta de planificar, o tot el procés de qualitat, però realment ha millorat la qualitat, i com mostra un botó, aquí tornem a tenir una altra central nuclear, que és un altre accident important, la central de Fukushima, que la central de Fukushima va complir cumplimiento, tots els procediments de qualitat, tots els procediments de seguretat, totes les auditories de seguretat, tots els procediments de les auditories de seguretat, centenars d'informes. Al final, hi ha enginyers a la sala, però quan t'ho expliquen, a veure, l'essència del problema de Fukushima és que és una central que està a vora l'oceà, l'oceà que té més terratrèmols del nostre globus, no? Per tant, home, hi ha un punt, o sigui, tsunami, construcció a la vora l'oceà, no s'ha d'anar a saber massa. Segona cosa, es talla el subministre de llum, o sigui, aquest tsunami, doncs això, diguem, era cosa relativament, però efectivament hi havia processos que es complien i es mentia perquè doncs, no es podia cobrir i no, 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 no,
aquesta eventualitat que finalment va arribar a passar. Però no cal anar-se'n tan lluny, no cal anar-se'n tan lluny, podem trobar més a prop. Fixeu-vos aquests fenòmens de barroc fins on arriben. No? Repsol renova la seva imatge. La petrolera invertirà fins a 12 milions per canviar la marca. I aleshores passarem d'aquest logo de dalt en aquest logo de baix. Doncs aquest logo, que no sé qui us agrada més, però es veu que aquest té uns efectes de relleu que està, no sé, en sintonia, amb una identitat, tot una, és una estratègia de marca, però clar, si tu dius, a veure, però de què estem parlant? O sigui, és benzina, no? Al final és benzina, o sigui, de la benzina en aquesta galeta va unes quantes passes que ens les hem saltat, I a més, mentre passava això, doncs Repsol va tenir el problema de l'expropiació a l'Argentina i em plantejava aquests 12 milions dedicats a preveure o a comprar qui sigui a l'Argentina segurament haguessin donat un resultat l'expert del departament en qüestió diu hem renovat l'expressió està fent teatre, què estan fent? No, no es tracta d'un simple restyling que, bueno, i això ja què és? No? Però no, anem més enllà, no? Estètic, sinó que respon a una nova dimensió de la companyia. Això també és molt típic, diguem, dintre d'aquesta histèria o aquesta hiperactivitat, és perquè el que ofereix una cosa es cansa d'aquella mateixa cosa, la veu cada dia. Però el que és el client, doncs, bueno, hi va de tant en tant, o senzillament no s'hi fixa, no? Vull dir que ens creem uns problemes, no fa massa estàvem en una companyia de roba, de moda, també fent una conferència, i d'alguna manera explicaven que els havia passat això mateix, o sigui, era el disseny del disseny, no? I es queixaven i havien fet la reflexió molt intel·ligent de que d'alguna manera havien deixat enrere el pobre client, no? que evidentment està molt més pacíficament a casa i que no és capaç d'encaixar aquella velocitat de creativitat que tenien. No? Bé, nosaltres com som, Nosaltres com som, estem aquí a l'administració, tenim elements, cadascú la seva unitat d'aquest barrocs, o sigui, fem coses per fer-les, i a vegades és a un nivell molt micro, fem una reunió per fer-la, fem un informe per fer-lo, responem un email perquè s'ha de respondre un email, no? O realment estem, jo no sé si teniu a les diferents divisions un sistema d'objectius així definit, no? Però a mi, jo soc partidari d'establir objectius, però és un dels primers procediments de gestió que es van inventar i també és un dels primers que fàcilment perds completament la pista del seu objectiu. Per començar, és una prova que la podeu fer vosaltres mateixos, això ara us pregunto, quin és el vostre objectiu? I no el sabeu? O quines són les definicions estratègiques de la vostra unitat, si no us surt, doncs francament fracàs absolut, no? Perquè un sistema d'objectius que hem d'anar a l'ordinador a veure el sistema d'objectius que vam posar, doncs clarament és un procés que s'ha deslocat, que es converteix en aquest cumplo y miento, no? Bé, malgrat tot, la meva proposta, que té un punt de crítica forta, però també intenta plantejar un camí alternatiu, no és merament no deixar títere con cabeza, no? I en aquest sentit, la segona part del llibre proposa el que jo en dic un management com minúscula, que alguns dels seus eixos forts doncs és un management que es basa més en el parlat que en l'escrit. D'alguna manera, bona part d'aquesta complexitat és quan canvies l'acció directa, no? per la part escrita que ja doncs produeix uns efectes de distanciament. El que jo en dic planificar sin decimales, no? O sigui, quina mania, no? Doncs de dir el creixement és... Jo la primera vegada que vaig veure un president discutint una dècima de la inflació, vaig pensar, no anem bé, o sigui, s'entén que els polítics era una altra la seva feina, no? Però no hi ha... O sigui, hem passat del 3,27 al 3,29, això és un desastre, no? El que és un desastre és que pensem que l'acció política, l'acció de govern depèn fins a aquest punt
de, al final, què passa? Al final, les planificacions, som un partidari de replanificar, planificar poc i replanificar més, i fer una planificació, com que jo dic, els alcohòlicos anònimos, que en les seves campanyes diuen, la seva filosofia és, jo avui no veuré, demà ja veurem. La vida és molt més així que no la filosofia dels plans quinquenals que després doncs no es compleixen ni de bon tros. No? En general, cerrar la pantalla i sortir al passadís. Es pot fer una relació claríssima entre la qualitat directiva, és totalment inversa a les hores que ens passem a la pantalla. Si estem fora al passadís, si estem fora a les unitats, si estem fora, doncs coneixerem la gent, coneixerem el que es refugia. Clar, vol fer gestió de persones a través de la pantalla, no? Doncs ja d'entrada doncs sona perillós. En aquest sentit, proposo això, estar amb la gent i amb actes concrets, fins al punt de, que hi ha un capítol que és treballar lo peor possible, que la meva dona em va insistir que no el posés, perquè em traurien el carnet de professor de management, i jo aspiro a seguir sent un professor d'empresa i defenso que si treballéssim pitjor, d'alguna manera treballaríem millor, en aquesta paradoxa, com abans també, si ens reconeixem incompetents, segurament estem fent un bon pas per començar a ser una mica competents. Dintre d'aquest treballar lo peor possible, un dels punts més atractius és l'efecto bikini, que consisteix el que menys és més, i les coses... Això, doncs, menys és més econòmic, és més ràpid, és més fàcil d'entendre. Si tens un article i si en comptes de tenir 4 paràgrafs en té 2, doncs en principi l'impacte, almenys l'impacte per paràgraf, segurament pujarà. No? I per tant, és tot un plantejament, com ja anem acabant la sessió, us deixo per a l'aplicació individual de cadascú algunes estratègies d'aquesta operació en bikini, que podria consistir en coses que puc deixar de fer. Deixo de fer aquesta reunió, deixo de fer, aquí també és part de la reflexió del dia d'avui, que potser no passa res, doncs si una eina que ha servit per construir una unitat i crear una cultura, després doncs queda ja diguem apartada i se segueix funcionant d'una forma més orgànica. Què podem jubilar? Hi ha un llibre del Joan Maria Espinàs que es diu Inventari de jubilacions, no? I explica les coses que ha deixat de fer. I no són només de pujar al Puigmal quan ja tenia 60 anys, sinó són coses... He deixat de respondre a les trucades, he deixat d'escriure crismes, he deixat de... O sigui, la quantitat de coses que les podem deixar de fer en el món de l'electrònica, del correu electrònic, és un abisme. La quantitat d'històries que no les fem, no passa res. He deixat d'arxivar, perquè ara, efectivament, hi ha els sistemes de búsqueda, de cerca, doncs tu directament busques el que vols i no cal que vagis un pilot de coses que cadascú veurà què pot aplicar. O potser ho puc fer menys. Clar que cal fer pressupostos, però què passaria si féssim pressupostos en comptes de cada mes, cada 2 mesos? Almenys estaríem més pacífics. Segurament agafaríem més horitzó i aquell número quantitatiu tindria un missatge més qualitatiu, que al capdavall és l'únic missatge que et pot donar un número. Què puc deixar a mig fer? Hi ha coses que ja s'entenen, ja no cal esgotar. Si el que vol esgotar els temes, doncs acaba esgotat i acaba esgotant. Es deixen. O llançar la paperera. Llançar la paperera aquí és un concepte que es pot aplicar a processos sencers. Les organitzacions barroques tenen replicat un sistema de valors, un sistema de competències, un sistema de principis, un sistema... Tots més o menys acaben dient el mateix, no? Bé, potser en sobren uns quants, no? Tot això ens portaria que, efectivament, en la mesura que fas menys coses i en la mesura et pots enfocar més, i aquelles poques coses que fas les pots fer millor. Això ens porta en aquesta mirada, aquesta mirada de Vermeer, aquesta concentració, aquell ofici, aquell detallisme, no? Que d'alguna manera expressava a l'escriptor Paul Auster, que va fer de guionista d'un parell de pel·lícules, i ell deia que, ja que no tenia el talent pictòric de Vermeer, doncs estava traduint aquell mateix esperit al cinema. I va fer la pel·lícula Smoke, en el qual un quiosquer, o un estanquer, concretament, fa cada dia de l'any, durant anys, a la mateixa hora, des de la mateixa cruïlla, la mateixa foto. I aquesta aparent, aquesta
parsimònia, aquesta monotonia, paradoxalment, es converteix en una font i una capacitat d'observació increïble, perquè veus les fotos i, clar, i et permet calibrar si era un dia núvol, si era un dia clar, si la llum, segons el cicle solar, anava variant, si era un dia de festa. Llavors, a base d'aquesta part tranquil·la, aquesta part estàtica, permet calibrar els detalls, i de fet la pel·lícula acaba fins i tot descobrint una persona que hi ha les fotos d'una forma recurrent en la qual s'hi acaba enamorant. No? Aquesta és la meva proposta, al final, o sigui, d'alguna manera, i bé, ho deia el Jesús, aquesta visió, perspectiva més lenta, més pacífica, que al fons és una nova manera, o una manera de mirar de nou el producte, o la feina, el projecte, l'objectiu professional que tinguem, i les persones que estan amb nosaltres, que segurament també per aquest ritme, per aquesta complexitat, per aquestes, doncs, no les mirem als ulls i les tenim encara per descobrir. D'alguna manera, i amb això acabo, doncs, passar del directiu atabalat, hi ha com un model de directiu, que és això, més de pressa, més coses, no? Si jo cada vegada que veig una sessió del que sigui d'autoajuda, que ara estan molt de moda, per la ràdio, llibres o persones, no m'interessa, o sigui, si al final has de fer més, no? O sigui, l'interessant és fer menys, o sigui, què puc deixar de fer? Tornem al projecte biquini, no? Perquè si no la vida es complica i cada vegada, o sigui, no tens els recursos per fer allò que teòricament seria un plantejament excel·lent. Lo mejor es enemigo de lo bueno, per mi és un dels principis bàsics. Per tant, si reflexionem a les nostres unitats, a les nostres empreses, o el nostre projecte personal i professional, no val la pena, i potser és un dels beneficis de aquesta crisi, a veure si d'alguna manera deixem d'aquest model del directiu atabalat i anem cap a un directiu pacífic, no? Que intenta fer menys coses i almenys aconsegueix el mateix, viu més tranquil o fins i tot aconsegueix més. No? D'alguna manera hi ha una dita llatina, non multa sed multum, o sigui, no hem de fer moltes coses, sinó fer-les molt, fer-les amb intensitat, no muchas, sinó mucho. I acabo, deia, amb dos cites més, que les coneixem només a mitges. Aquesta és de Baltasar Gracián, que tots diem lo bueno, si breve dos veces bueno, forma part de la nostra fraseologia comuna, però que poca gent sap és com segueix, que és lo malo, si breve, no tan malo. Per tant, sempre ha de ser breve, tant si és bueno com si és malo, i quasi bé amb raó de més. Una altra frase que també forma part de la cultura nostra, despacito y buena letra, també és una frase, en aquest cas és de Teresa de Jesús, i també poca gent sap com segueix. Segur. El hacer las cosas bien importa más que el hacerlas. Genial, sí. Més val fer poques coses, el hacer las cosas bien importa más que el hacerlas. Molt bé, doncs aquí ens quedem. Molt bé.